Bé, crec que estem fent una molt bona temporada, no? Crec que des dels primers partits que ens han tocat equips i rivals complicats, doncs hem sabut donar la cara, hem donat el màxim de nosaltres i a sobre doncs, ens han entrat els gols. Per tant, bueno, crec que hem fet una bona primera volta i intentarem culminar-la amb una bona victòria. Bé, a nivell de joc potser hi ha una mica més d'espais, però és veritat que també els rivals tenen més qualitat, no? Tenen jugadors, sobretot a la part de davant de la zona d'atac, no? Que tenen jugadors de molta qualitat i si els deixes una mica de marge pues et poden superar fàcilment. Bé, potser la diferència seria aquesta, no? Que tàcticament has d'estar una mica més ben posats i ser una mica més intel·ligent. Bé, crec que des d'un primer moment doncs, tot l'equip, no només jo, ens hem adaptat bastant bé, no? Amb el nou sistema, no sabíem si encaixaria bé, però jo crec que sí, ha encaixat a la perfecció. I bé, crec que hem intentat seguir la mateixa idea que teníem de segona i jo he intentat fer el mateix i crec que està sortint bastant bé, per tant, crec que ens hem adaptat bé. Bé, sempre es poden millorar coses, no? Està clar. Bé, potser el que podria millorar és una mica les zones d'atac, no? O sortida de pilota, doncs, bueno, intentar no perdre tantes pilotes i intentar, doncs, quan l'equip arriba a zones d'atac, doncs, acompanyar per darrere i bé, a veure si puc fer algun gol, també. Bé, tant com el de l'Atlètic de Madrid el primer partit com el d'aquí a casa la segona part contra el Madrid crec que van fer bueno, uns grans minuts, no? Però potser destacaria el dia de l'Espanyol, no? Que potser era un moment una mica clau de la temporada i van fer un bon partit i a sobre van poder culminar-ho amb una victòria, no? Potser em quedaria amb aquest. Sí, ara ja no cal ni reclamar-los, no? Perquè ja venen pel seu compte, vull dir, la gent està contenta, està disfrutant i això és bo, no? Perquè vol dir que estem treballant bé i res, nosaltres estem encantats de que s'emplenin l'estadi cada cap de setmana i ens donin aquest punt de força per treure 3 punts.